les 1001 nits perquè vegis que les pistes poden ser el més petit dels detalls. Quan em van proposar de fer el musical, la il·luminació del Tom Sawyer, doncs em vaig posar molt content, una mica nerviós perquè és un repte, sempre fer una il·luminació d'un nou projecte i més d'un musical. Ha de ser bastant espectacular, doncs requereix molt de material i molts recursos, també molta imaginació, i potser això també ha sigut de les dificultats més grans. Ell va parar i va rumiar, i han acabat, li va preguntar. L'escenografia està feta amb capses de fruita perquè és com un element neutre i que ens situa molt en un àmbit molt rural, molt fluvial. Intenta representar com si fos un port o un espai de jocs on els nens desenvolupen els seus jocs i tenen diferents elements. Un cop fet el disseny inicial de l'escenografia, tant la coreògrafa com el director s'han tingut que anar adaptant una mica a l'espai, clar. I fins que no han tingut de forma tangible, no s'han disparat mil i una idees que han sortit en el moment en què han tocat l'escenografia. I d'aquí ha sortit un braç que surt d'una carra, han sortit unes llaunes que volen, han sortit tot de petites idees que fan fer gran l'escenografia i que és molt fruit de la col·laboració dels assajos amb els actors, el director, la coreògrafa, amb tots plegats. La cosa s'ha disparat i no tinc temps ni per entrevistes, tu. La idea i el projecte m'encanta i a més els infantils m'agraden. Decidir-me dir que sí, és que havia treballat altres vegades amb vosaltres i es treballa molt a gust, la veritat. I el que més m'ha atabalat són els nens. De 16 nens ha passat a 32, no els he vist encara mai, fins l'últim dia quasi no els he vist, i és que no saps mai quines talles tenen. Un nen de 13 anys i els nens són de totes maneres. Però bé, al final s'ha solucionat com sempre i tot ha sortit correcte. Sí, fantàstic. Doncs els assajos del Tom Sawyer estan anant molt bé. Ha sigut un procés molt divertit perquè tot el que implica creació, al ser una obra que ens hem inventat nosaltres, tota la companyia, amb tot l'equip artístic que hi ha al darrere. És una funció diferent, no és un musical familiar típic a l'ús, en el sentit que té una trama una mica fosca. És un conte de Tom Sawyer que parla de tota una temàtica fosca, perquè hi ha robatoris, hi ha assassinats, hi ha escenes en un cementiri, i tota aquesta part més misteriosa i més no tan comuna que no ens trobem normalment en aquest tipus d'obres o aquest tipus d'obres que van adreçades a aquest tipus de públic, penso que pot atrapar molt al públic. I la veritat és que hem anat molt bé de temps. És un espectacle que portem assajant 2 mesets ben bons i ara és el típic que passa sempre aquests últims dies, que és aquest moment tan feixuc i pesat d'aviam si totes les peces tècniques i artístiques encaixen i és el moment de trobar solucions ràpides als problemes, de ser eficaços i d'anar fent que tot l'engranatge de la funció vagi encaixant i que el dia de l'estrena, que és d'aquí 3 dies, surti perfecte i surti fantàstic.